clar les raons, no?, que ens porten cap a aquest camí de la independència, una eina que realment ens ajudarà a viure socialment molt millor, no? Ens esperona una mica les veus, no?, aquestes veus que ens aporten que l'1 d'octubre realment tenim l'oportunitat de capgirar la història. És el nostre moment, és sí o sí, és que hem de prendre per guiar. I bueno, l'objectiu de la República, no, com dèiem, és l'eina, és la transformació social, i crec que ho hem de fer sota aquest marc de la República. Bueno, reflexions, jo he fet aquesta així espontàniament, m'he atrevit a fer això. Obrim un torn de preguntes, de suggerències, d'algú que li ve al cap algunes idees. Algú té algun tricat? Sí. Jo volia fer un comentari, una pregunta a cadascú. Pel Nana, primer, ja sé, no pretenc donar un exercici de futurologia perquè ja hi ha prous il·luminants aquests dies que fan veure que sabrà molt de pot passar, però tu mateix ara a la teva intervenció has comentat l'1 d'octubre és innegociable, és irrenunciable. Avui mateix sortia el vicepresident a la tele preguntat, deia fins a l'últim minut, oberts a negociar. Li volia comentar, jo sempre he estat convençut i tingut molt clar que la independència ens arribaria a través de la votació de l'1 d'octubre, però he de confessar que especialment arran dels fets d'aquesta setmana estic començant a veure cada vegada més, vaja, prenent més consideració l'opinió d'alguns comentaristes pels mitjans, ja fa temps que fan anar a la gent, perquè precisament la independència arribarà per no poder votar l'1 d'octubre. Jo et volia preguntar, a veure, aquest senyor, si creus fermament que votarem, si creus que, al contrari, potser el gir i aquest trencament arribarà precisament per no poder fer efectiva la votació, o vaja, per preguntar-ho, i evidentment no hi confio pas gens o poc, si creus que a l'últim minut hi haurà una oferta de referèndum pactat sobre l'obert final. I després, pel Jaime, volia comentar la naturalesa del nacionalisme espanyol, com s'està comportant. Volia fer un comentari, una reflexió, a veure què et sembla. Jo, tal com veig jo, la naturalesa pròpia de l'idiosincràsia castellana purament impedeix, l'imperi impedeix qualsevol mena d'oferta de vessant de sortida negociadora envers la situació catalana, qualsevol d'altre aspecte, però vaja, sempre és l'ordeno y mando i el voler imposar, doncs això, interior de l'esperit imperial. I tal com ens jo, només els queda, com s'està veient, l'opció d'optar per la repressió física, la repressió violenta, des del punt de vista judicial, des del punt de vista més de la força, purament. Jo amb això no hi veig cap possibilitat d'arribar a cap escenari guanyador, entre cometes, per ells. Per tant, jo, tal com veig, l'única possibilitat que tinc des de Catalunya, des dels buscant per la independència, de perdre aquest pols, és nosaltres mateixos en rendim. L'única opció que tenen ells, per dir-ho així, molt a nivell d'ells de guanyar, és que nosaltres ens en rendim. És aquell, no sé, que no volia compartir aquest opinió. Gràcies. Yeah.
llibertat, de treure. I en aquest moment nosaltres pensem que el dret com va polític és aquest que ens porta a la CUP fent que el dia 1 d'octubre es mantingui la llibertat. Per què? No perquè no tinguem dubtes de que hi haurà, i de fet segur que hi ha classes socials en aquest moment i minories amb molt de poder en el nostre país que estan jugant la carta de la negociació fins a l'últim moment. De fet, només cal llegir un mitjà de comunicació com la Vanguard i altres. Estan reiteradament apostant perquè, de fet, avui ja ningú parla del referèndum, ja comencen aquests mitjans a situar un escenari post 1 d'octubre i parlar del 2 d'octubre, s'obrirà les grans portes de la negociació i a partir d'aquí refundarem doncs, el que calgui refundar per continuar garantint l'ordre establert. Jo, els tertulians estan ja d'alguna manera sistemàticament fent aquesta aposta. Per això la CUP doncs fem el remet, no fem el remet, no perquè creiem fortament que en aquests moments el 1 d'octubre la seva materialització no només representa un acte de sobirania importantíssim, no només de dignitat del poble català, no només de compromís amb el poble fet per les institucions, la qual si no s'exercés seria la devaluació, no seria l'estafa democràtica més gran, sinó la devaluació de les pròpies institucions catalanes autonòmiques, autonòmiques, està clar, però seria, vull dir, seria agafar, en aquest moment fem una aposta claríssima pel que el 1 d'octubre. És evident que tenim temors que l'1 d'octubre amb l'envit i amb el poder de la majoria del company Jaime, no? L'estat és qui té el poder i l'exercici de la violència i l'exercirà. I un dels perills més grans que tenim és la fragmentació d'aquest referèndum. És a dir, parlàvem amb la Venti, no? L'alcaldessa de Berga. Segurament la gent de Berga votarà d'una manera normal. Votarà d'una manera normal, serà un dia normal. Tindrà els seus llocs normals de votació, però no passarà això, per exemple, ni al meu poble. El meu poble es votarà a llocs diferents. La fragmentació aquesta del referèndum pot ser un element, un hàndicap important. I un hàndicap important en mans de l'Estat. El fet que la votació no pugui transcorrer durant tota la jornada, és a dir, que es voti a les 8 i a les 10 ens segueixin les urnes, és una possibilitat real. Això podria devaluar la força política. Però en aquest moment la nostra força política és per fer-ho inviable tot això als intents de l'Estat, perquè realment fa por que s'exerceixi. Pensem que un dels elements d'exercici d'empoderament popular més gran que tenim als carrers, demanen votar als carrers, els crits que s'estan dient en aquests moments són crits que nosaltres ens hi sentim perfecte. Hi havia algú que deia són crits nostres. És a dir, el carrer és nostre. Ni un pas enrere. És a dir, tot això. Nosaltres pensem que la lluita va al cavall de batalla avui no és el dia 12, però ara per ara la nostra obligació política, el nostre treball polític és convèncer i d'aquí a l'1 d'octubre el celebrarem i ja veurem, després analitzarem amb quines condicions s'ha fet, amb quina acumulació de forces ens ha donat aquest 1 d'octubre i a partir d'aquí plantejarem la batalla per la continuïtat dels nostres drets. Vull dir, evidentment, els temors hi són, estem convençuts que dins d'aquest sobiranisme transversal que avui tenim, en el qual reivindico el paper de les que jugava l'esquerra independentista, però evidentment hi ha força social i en aquests moments oligàrquiques i forces de... A veure, no canviarem el país d'avui per l'endemà, sabem el que hem tingut, sabem el que hem representat molt, i aquesta gent lluitarà perquè el 1 d'octubre, doncs abans del 1 d'octubre, doncs no hi hagi aquest exercici de sobirania, però també lluitaran perquè en cas que es donin devaluar-me els resultats o la participació possible que hi hagi hagut, i això seria el que aquests dubtes hi seran, però en contra d'aquests dubtes nosaltres apostem per allà on també hi hagi garanties poder
Ya, claro, hay una expresión, sí, yo tendría una palabra de idiosincrasia castellana, ¿no? Yo creo que eso hay que ir con cuidado, ¿no? O sea, que, porque muchos castellanos también se molestarían, ¿no? Así que yo creo que hay que recordar, ¿no? Que, bueno, el otro día precisamente Juan Luis Cebrián, ¿no? Es el director del grupo Prisa, ¿no? Cada vez más beligerante contra el soberanismo catalán. Pedir a Cataluña que no repitiera lo de 1873 y 1934, ¿no? Que no repitiera la experiencia de la Primera República y octubre del 34, ¿no? Y bueno, eso me sirve para recordar que, claro, la historia, digamos, de los pueblos del Estado español ha habido una tradición republicana, federalista, de izquierdas, muy fuerte, también en la Castilla, bueno, lo olvidemos, bueno, claro, los comuneros, ¿no? Que realmente eso ya es un referente histórico del, digamos, del más amable, o del único amable nacionalismo español, para entenderlo, ¿no? Y los comuneros fue un movimiento de resistencia al absolutismo de la época. No, quiero decir que hay una tradición republicana federalista en la izquierda española que está resucitando también en los últimos tiempos. Y no es autodeterminista, no defiende todavía, digamos, consecuentemente el derecho de autodeterminación de los pueblos. Hay esa tradición que no logra confluir con la catalana, el soberanista, con la vasca o con la gallega. Pero esa es nuestra labor desde un lado y de otro. Es decir, yo creo que en el futuro de lo que se trata es de tender puentes entre esa lucha por la soberanía de los pueblos, de todo el Estado, ¿no? Y sobre todo de los pueblos que, bueno, que están por la fuerza, que se sienten forzados dentro del Estado español, y esa voluntad de derrotar a un nacionalismo español hegemónico, sobre todo desde la restauración, es decir, precisamente desde la derrota de la Primera República. Ha sido un nacionalismo católico, monárquico, conservador, oligárquico. Ese es el nacionalismo que es nuestro principal enemigo, que sobrevive hoy, con el Partido Popular. Es un nacionalismo con el que se ha fusionado el felipismo del PSOE. Obviamente ahí estamos viendo la beligerancia, incluso en el PSC, pues vosotros lo veis mejor que yo, una involución, estoy diciendo una involución respecto a lo que dentro de lo que cabe supuso la tradición de Pascual Maragall, digamos, ¿no? La tradición federalista, ¿no? Entonces yo creo que es importante, ¿no? Decir que pero bueno, volviendo de todas maneras, esto lo digo para de alguna manera situar en un marco histórico más complejo. Pero obviamente sí, ahora está claro que no es posible, no hay tercera vía entre la resistencia del Estado y del régimen actual frente al soberanismo catalán y la lucha por la celebración del referéndum y por la independencia. Es decir, me parece muy respetable que Unidos Podemos, yo formo parte también, estoy en la minoría, digamos, dentro de Podemos, ¿no? Que convoquen esta asamblea de cargos públicos, que además ha venido a recordar, ¿no? La que convocaron con Cambó y compañía hace 100 años, ¿no? Que acabaron detenidos todos, ¿no? Y luego Cambó, claro, aceptaron un ministerio dentro del gobierno conservador, ¿no? Ahora como no hay posibilidad de eso. Es decir, me parece muy respetable lo que vaya a hacer y bueno, ojalá sirva para, bueno, pues apoyar ante la ausencia de respuesta por parte de Rajoy, apoyar que pueda celebrarse no sé qué, me temo que saldrá una fórmula ambigua de ese encuentro, ¿no? Pero en ese sentido, puesto que no hay tercera vía, es evidente, ¿no? Es decir, que habrá que imponerlo por la movilización popular, ¿no? Por la movilización popular, una legitimación
a través de esa participación lo más alta posible, que estamos viendo ya que sí está consiguiendo cierto reconocimiento internacional, que bueno, ya sabemos que desgraciadamente las grandes potencias no se mueven por los derechos, se mueven por la geopolítica, ¿no? Y eso es lo que han hecho históricamente, ¿no? Es decir, reconocen el derecho de Kosovo, pero no reconocen el derecho del pueblo saharaui o el pueblo palestino. Desgraciadamente Cataluña no entra en ese juego, ¿no? Pero Cataluña sí está planteando el reto de que por primera vez en un estado clave de la Unión Europea, dada la cerrazón de un régimen, porque bueno, no voy a contar que es el de Rajoy, porque lo conocéis todos, ¿no? El más corrupto, el más servil al poder financiero, el que más ha violado hasta la misma Constitución de 78 con la contrarreforma express, con un vaciamiento de derechos sociales. Entonces está tan, de alguna manera, tiene tal desprestigio también una fobia a la internacional que yo creo que, bueno, pues si vosotros seguís adelante, si nosotros desde fuera mostramos menos solidaridad, pues se podrá ir cambiando la relación de fuerzas. Porque ese es el reto fundamental. Entonces, bueno, no sabemos cuándo se va a producir ese cambio sustancial, pero está claro que es la única vía. Bueno, un momento. De una opció, podríem presentar tots dos. Una mica pel paper d'una determinada esquerra aquí a Catalunya, estan fent Ciutadà i els Comuns i el socialista diferents, però vull dir que tenim un paper d'uns una mica ambigu i no falta d'un paper contrari per aquest procés del referèndum. El mateix respecte a l'esquerra de l'Estat, una determinada esquerra de l'Estat, exemplificada o mal exemplificada, perquè no sé què té d'esquerra amb el PSOE. Jo penso que una de les grans victòries d'aquest referèndum que hi haurà el dia 1, però que ja podem celebrar una victòria, és que precisament aquest referèndum no és un referèndum pactat. Perquè si aquest referèndum fos pactat, no seria un referèndum trencador com en aquest moment s'està plantejant. Per tant, ja no es debat aquí un tema de quan som. Quan som hauria sigut, si aquest referèndum hauria sigut un referèndum pactat, poca cosa més podríem aspirar que apuntar com ser. Però en aquest moment, gràcies a que aquest referèndum no és un referèndum pactat, ell ja és un referèndum trencador, s'han posat en evidència, i aquí ja va ser el consum, les contradiccions de tot el que hagin els trans. I crec jo que això, home, l'esquerra aquí a Catalunya hauria de veure, hauria de dir d'alguna forma que s'ha equivocat precisament no anant a totes amb aquest referèndum, si és que veritablement són esquerra. Clar, si són una altra cosa, llavors tots tenen un problema. I el mateix amb l'esquerra espanyola.
d'Estat i a nivell de, i també a nivell de Catalunya, o una esquerra, o suposada esquerra, que juga el paper que juga. I pot veure per l'anàlisi, evidentment, tothom té dret a equivocar-se, no? I l'altre és que, evidentment, no és un error d'anàlisi, sinó que és una voluntat política. I això una mica la història també ens ensenya, és a dir, qui queda apartat del règim del 78? És les files anarquistes, les files republicanes i les files independentistes. Això queda apartat del règim del 78. Després ja, dit el comunisme, doncs hi ha uns partits, nosaltres els coneixem, que accepten el jo, podem discutir si per voluntat d'accedir, per ganes d'accedir al poder, perquè creuen en aquests moments que això és tan ideal, però que juguen fermament l'estat, diguem-ne, constitucional i el que venim anomenant el règim del 78. Els que queden al marge són aquestes que dic. Llavors, i llavors hi ha una resposta dins d'aquestes files, dins de les esquerres. Doncs, els que, i això ho discutim molt amb el Tàndem, amb la Guana, no? A vegades no. Vull dir, el per què, quan parlem de mobilització, nosaltres parlem de dret de denominació, nosaltres diem, això no va de mobilització, això no va de mobilització, només, sinó que això va de ni d'alternança política a l'Estat, que pot ser convenient, però no va, sinó que va de com dinamitem el règim del 78 i capgirem això i ens permet obrir expectatives reals de canvi i expectatives reals de poder doncs, refundar amb un procés constituent el que seria les bases socials i polítiques i econòmiques del nostre país. Això va d'això. I, evidentment, va una altra cosa que no ens podem oblidar, que és el dret que té el poble de català a exercir el seu dret a l'autodeterminació. Això vol dir del reconeixement del subjecte polític de Catalunya. Quan tu dius un referèndum pactat, home, jo sí que volia un referèndum pactat, però no, és que ho veig inviable que l'actual estat pugui pactar un referèndum, perquè seria el reconeixement del subjecte polític de Catalunya i el reconeixement del fracàs o d'acabament o del termini de tot allò que ha sustentat el règim fins avui, que és la Sagrada Unitat d'Espanya, entre moltes altres coses. I, a més a més, no ens oblidem, tot això que pot semblar parafernàlies és un projecte, un imaginari col·lectiu, un projecte polític que s'ha i que, a més, hi ha una moció de la classe verdera, és que l'Estat espanyol ha estat l'instrument al servei de l'oligarquia durant tots aquests anys i al servei de la imposició d'un estat, al servei del capital. I aquí han col·laborat les forces regionalistes i autonomistes fins avui, fins que això no els hi està possible. És a dir, quan s'acabava la menjadora, quan s'ha acabat, quan hem passat un capital productiu, un capital especulatiu i financer, en el qual no hi han tingut cabuda i el repartiment del partit no ha estat possible de la manera que ha estat possible durant 50 anys o més de 50 anys, s'ha acabat el propi. I llavors aquí està, i reivindico la força de l'independentisme, que s'ha vingut a diferència. A mi em preguntava molt aquest del país i tot el del país, perquè a vegades les preguntes de gent que deia per què aquí el 15M deia a les forces si això era només el recull el que avui vivim, no que no, jo li deia no, perdona. És a dir, hi ha diferències, és a dir, i ho parlem també amb en Dante, a vegades la realitat del 15M, com les mobilitzacions aquelles es van concretar o es van articular políticament, perquè s'articulen diferentment a Catalunya. Doncs perquè a Catalunya hi ha unes forces amb l'independentisme d'esquerra com a element clau, i és una posició, no és cap voluntat de posar la medalla, que ja estava articulant. Quan el meu poble es decideix si muntarem tendes o no muntarem tendes a la plaça, vam dir, home, quines tendes, si tenim una plataforma d'intervenció municipal, si hem estat 3 anys a govern, 3 legislatures governant el nostre poble, si tenim un local social, si tenim 100 afiliats o associats a la plataforma aquesta d'intervenció municipal. És a dir, escolta'm, no cal muntar tendes, és a dir, el que hem de reforçar són tots aquells, i llavors, per què no es dona doncs, de diferent manera? I aquesta articulació diferent és la que d'alguna manera també en aquests moments amb certa esquerra i amb certa esquerra, jo crec que tenim àmplies coincidències, i amb això coincideu amb el que deia el Jaime, i amb el tant que ho parlem molt, hem d'assumir, s'haurà d'assumir quin és el repte polític de les dues, i hem d'assumir que juntes, és a dir, aquestes estrelles de transformació social, de tots els moviments
moviments socials i d'aquestes voluntats polítiques comunes en els dos moviments, doncs com les concretem políticament? Per nosaltres està clar, és a dir, en aquests moments, i per això la defensa, i el que deia abans el company, el Ricard, em sembla que era, no? Sí. Doncs, que afecta la defensa de l'octubre, per nosaltres no és una mobilització, per nosaltres és l'exercici d'un dret que hem de demanar ni permís ni perdó i que ho volem exercir perquè tenim el dret d'exercir-ho i parlar a més perquè tampoc és una alternança a nivell d'estat, sinó que el que pretenem és canviar les bases que sustenten tot aquest règim dels de Catalunya que per nosaltres estan en mans de qui estan i pensem que hi ha una majoria, i amb això coincidim amb tot el moviment sobiranista transversal, que hi ha una majoria que està per un procés constituent en el qual podem edificar la república a partir d'unes bases socials i econòmiques diferents que les que hem conegut fins ara. Sí, bueno, respecto a la izquierda fuera de Cataluña, pues claro, el problema es que ha pesado mucho, obviamente, su maternidad respecto al nacionalismo español dominante, que se ha socializado en eso desde siempre, en la transición se pactó lo que se pactó y reaparece siempre en estos momentos críticos, ¿no? Es decir, que no voy a poner ejemplos concretos, ¿no? Es decir, que cuando hablamos nosotros, claro, la minoría de esa izquierda del ámbito estatal, de las grietas del régimen, hablamos que hay tres grietas fundamentales, una que es la socioeconómica, diríamos, ¿no? Derivada de las políticas austeritarias, sobre todo a partir de 2008 y 2010, la político-institucional, la corrupción y demás, y obviamente la tercera es lo que se ha llamado convencionalmente lo que llaman territorial, pero como dicen ellas, no es territorial, es en todo caso nacional, territorial, ¿no? O plurinacional, ¿no? Y claro, nosotros íbamos insistiendo mucho en que la más profunda es la nacional territorial, pero claro, ahí está, digamos, la ceguera o la disonancia cognitiva, hablando en términos de psicología social, ¿no? Es decir, la existencia de él como, a pesar de que esa dieta no parte de lo social, ¿no? Sí puede llegar a articularse con lo social. Entonces, ese es nuestro esfuerzo. Pero claro, no es fácil, ¿no? Entonces, claro, ahí está el reto también, ¿eh? Y entonces, claro, ahí lo que, de pronto todo el mundo aparece materialista primario cuando se habla de esto. No, no, si a mí no me hablan de yo qué sé, pues sí, de la deuda, en fin. Cataluña hay gente que también está denunciando la deuda, etc. Ahí hay un problema de, digamos, de cultura política de muchos años, ¿no? Y que reaparece ahora. Mira, digo, ahora se está despertando porque se está viendo que no es solo un ataque al referéndum, sino que es un ataque a la libertad. La libertad es la democracia y que, bueno, pues si esto sale mal, pues sería una involución histórica. Que no será, para, digamos, para alarmar a la gente de la izquierda española, quiero decirles que es ahora la ventana de oportunidad, que cuando hablamos y podemos hablar a la 15M, abierto una ventana de oportunidad. Bueno, pues una ventana de oportunidad desde el punto de vista electoral, no es que se haya cerrado del todo, pero se ha quedado casi cerrada. Es decir, que Unidos Podemos ha llegado a un techo electoral. Y yo creo que va a ser muy difícil que supere ese techo electoral. Por lo tanto, lamentar la oportunidad que ahora tenemos para avanzar hacia la ruptura con el régimen del 78, pasa por Cataluña. Disculpem per si les preguntes. Què penses? Jo dic, m'he quedat superil·lusionat. Vull dir, o ara o mai. Saps? Vull dir, ho diré a mi, no ho diguis mai. Realment, quan va sortir el temps de món a fer la roda de premsa, que agafa el que em ve, no? I ara és quan se'n foten. Ara és quan això s'acaba, i va dir, doncs, que segueix endavant,
Doctorals ens diran algunes coses. No sé, no. Ara diré, tindré intimitats, no, com que és ben tot. Quan es reuniu amb un secretari de la CUP, parlo del meu àmbit, o del grup parlamentari, en aquests moments és difícil construir els escenaris. És a dir, una de les obligacions de l'esquerra és saber, doncs, predir quin escenari hi haurà per cap a on enfoquem la lluita. El que tenim claríssim és que en aquest moment no la podem cagar, per dir d'alguna manera. És a dir, i en un altre temps, hem de ser molt cautelosos amb el que fem i, sobretot, més que encertar-la, no errar-la. Això què vol dir? Que la dificultat de saber quins són els escenaris, la dificultat o també la importància dels moments, és a dir, vivim moments que canvien diàriament. Ara, evidentment, hem de mesurar molt bé que hi ha coses deixant-se també una mica dels perills o dels dubtes que deia els companys, no, que en tenim, no? Però en aquest moment hi ha coses que estan passant, realitats que s'estan posant damunt la taula que no les podem obviar. Des de la realitat mateix de quan discutíem, doncs, a vegades, tot aquest procés s'està fent sense mans, amb tot el que representa mans. S'està fent exigint la celebració d'un referèndum d'autodeterminació. S'està fent amb una lluita al carrer. S'està fent amb plantejament de noves bases socials, econòmiques, tot això és importantíssim. I a més a més tot això amb un suport popular, dit d'alguna manera, si es pot mesurar, doncs dia a dia més gran, i amb conflictivitat, i amb posició, i amb una dialèctica amb altres coses polítiques, evidentment. Però tot això s'està donant i tot això no ho podem obviar. Quan algú ens pregunta, esteu millor amb un Puigdemont que amb Mas, esclar que estem millor. Esclar que estem millor. Però no perquè ens agrada més o menys la figura, sinó perquè en aquests moments pensem que a les files del PDK no, és a dir, hi ha uns sectors representatius del que havia estat Convergència amb franca minoria. Doncs evidentment, i no ens hem d'amagar d'això, no ens hem d'amagar. Evidentment que hi ha, i que juguem aquesta carta, evidentment. I quan hi ha un president com el Puigdemont que diu que renuncia a una carrera política en pro d'uns objectius tangibles i posats a la taula, evidentment no ens hem tornat Puigdemont, no sé com diu la paraula, seguidors de Puigdemont, perquè si no, perquè pensem que en aquest moment, doncs, evidentment, pensem que està millor en el camí, o és un element importantíssim de millor en afavorir aquest camí com cap a l'objectiu que perseguim, evidentment. I evidentment que pensem que la dificultat de ser sectors econòmics i oligàrquics en aquesta Catalunya, que fins ara han jugat el paper i que han tingut en Convergència o havien tingut en Convergència el seu instrument d'interrelació amb l'Estat i de participació en tot el que té de la menjadora, per dir-ho en paraules culleres, però que és estat de gent. Evidentment, hem estat responsables de les retallades i evidentment que estem contents que en aquests moments no siguin hegemònics dins de les files de Junts pel Sí. I el treball nostre parlamentari, per exemple, doncs, és a dir, dit d'altra manera, que tant la mesura que volem, que crec que hem de tenir en no errar-la, també l'hem de tenir en saber calcular bé amb quins eixuguem les barrocs, amb qui sortim al carrer. Perquè, a més a més, després hi ha una cosa que és que el carrer ho socialitza tot. I això és important, la mobilització. No nosaltres, tot això no ho estem fent en un despatx del Parlament, no ho estem fent en un despatx d'un partit polític, d'un partit polític, sinó que ho estem fent socialitzant a través d'una gran mobilització i d'un gran empoderament popular. I això, juguem o no, socialitza i juga amb el nostre poble. Quan diem que el carrer és nostre, no volem dir físicament que és nostre, sinó que és un espai que dona una relació que mai hi hauria d'haver perdut. Sí, jo no puc parlar de quin escenari, no? Però en termes clàssics, no? Jo vaig llegir, per exemple, un article de Joan Martínez Javier, ecolibertari català, no? Parlava de doble poder, no? Doble poder, parlava de doble poder institucional, no?
ha hecho un proceso de comunitario, de plataformas, de comités de defensa del referéndum, participación y capaz de resistir después del 1 de octubre. Porque creo que la mejor hipótesis ahora que defender el resultado del 1 de octubre, ¿no? Entonces, esta es la tasca, ¿no? Incluso la directora de público va a escribir un artículo que escribió en el artículo que diría la revolución catalana comenzaba, no sé, eso depende de qué revolución, ¿no? Pero es una realidad que pueden estar en un sentido amplio, ¿no? De ruptura social, ¿no? Desconexión, ¿eh? Práctica. Amb l'estat espanyol i això farà canviar l'opinió de molta gent fora de Catalunya, no? Però està clar que no sabem exactament, no? Com els militars haurà de preparar-se a la pitjor hipòtesi per guanyar la millor, no? Una mica reforçant el que deu fer avui a la... Moltes gràcies per venir. Sí.
Sí que volíem fer com un últim apunt molt rapidet, de, ja que estem aquí tots plegats, juntets, volíem agrair al nostre representant de la CUP, a l'Ajuntament de Valls, que està allà al darrere intentant negociar alguna cosa, i a la Cisco Martinell. Et volíem fer un agraïment, amor, que després d'aquests dos anys llargs que has estat a l'Ajuntament, volíem com fer-te un petit homenatge ara aquí, abans de que acabessis, aprofitant aquest acte, i res, volíem demanar-te que moltes gràcies per tot el treball que has fet a nivell institucional, i et volem per representar-nos també, seguiràs a l'Assemblea, i sí que et volíem fer un petit obsequi d'un arbre que es diu ginjoler, que resulta que és un arbre fruiter que té molta fortalesa, no? Com tu, que tens molta fortalesa, i que a més doncs, es veu que té una fusta molt apreciada, que si el cuides molt i molt bé, que segur que ho faràs, doncs pot fins i tot criar granes, dolçaines i carotes, aquesta fusta. Tot i que has de passar 100 anys, ja, vull dir que si la sàpiga no sé. Bueno, això és com un... Bueno, l'has de cuidar molt, però igual com nosaltres et cuidarem a tu.